Per respondre a les intervencions té la paraula el compareixent per un temps màxim de 5 minuts. Sí, sí. Seré molt telegràfic en aquest cas. Senyora García, abans no li he respost a dues qüestions, no perquè les estigui eludint. Vostè ha parlat d'una persona, ja sé que vostè no ha intervingut, però en tot cas que se m'ha oblidat abans, d'una persona que se l'havia ratificat en tantes circumstàncies. Miri, aquest director, jo hi assumeixo tota la crítica que calgui, però valorin vostès. Podia fer dues coses. Personal eventual fent unes funcions que no es corresponien amb aquesta. És el que jo em vaig trobar. O cesso a la persona perquè és eventual, i llavors eventuava, i es paralitza més aquesta secció, no solament a aquesta persona, a més persones, perquè n'hi havia en aquesta circumstància. Per això jo m'està referint a que l'estructura de recursos humans allà és molt complicada, i no és un problema ni d'un director i tal, és un problema que ve de la seva estructura inicial que hi havia. I la segona qüestió telegràfica que també volia dir-li per donar-li explicacions, vostè diu, home, és que amb aquesta convocatòria que s'ha fet es parla en una entrevista, és que és un càrrec del llibre d'assignació, i ho han posat més suficient, igual que ara quan nosaltres estem plantejant-nos posar un càrrec de director d'investigacions, no fem un concurs públic en aquesta, perquè la naturalesa del càrrec exigeix una confiança i una identificació que no es pot fer d'aquesta manera, es fa d'una altra manera. Es podria modificar? Sí, però en aquests moments les eines que tenim i fins a on arribem i fins a on ho fem. Bé, dono explicació i després, en tot cas, perquè no volia al·ludir-lo de cap manera. Senyor Pedret, no sé exactament, a veure, en l'àmbit, com vostè sap, perquè és jurista, en fi, clar, ens plantegem moltes vegades allà els fets, la identitat dels fets i les responsabilitats. No sempre primer els fets penals són fets que administrativament siguin exactament els mateixos i després és possible que no hi hagi responsabilitat penal però que sí hi hagi responsabilitat administrativa. Per tant, quan es tanca, perquè nosaltres enviem un procediment, quan intuïm, perdó, la paraula no, perquè és una intuïció, nosaltres apreciem indicis de responsabilitat penal, ho enviem a la Fiscalia. Alguna vegada, moltes vegades, la Fiscalia acaba concloent que no, que allà no hi ha responsabilitat perquè falta l'element subjectiu. Miri, que això té poc a veure, però nosaltres podem continuar després en l'àmbit administratiu si cal. Ara, obrir una altra vegada un altre període pels mateixos fets, no m'atreveixo a fer una afirmació rotunda, però jo, així d'entrada, i en fi, amb la meva experiència, amb la meva formació jurídica, diria que no es pot retornar. Es pot continuar la investigació que es va deixar, això no és una investigació de caràcter general ni una prospecció de caràcter general, almenys l'oficina no s'ha definit com una oficina que tingui capacitat de fer instruccions generals, són altres coses que es decideix que fos d'aquesta manera. La comissió de treball, efectivament, sí, aquesta de coordinació, aquí hi ha una qüestió. No sé si realment una oficina única o no, però a vegades sí que ens donen competències. De moment ho estem solucionant per la via de convenis, sobretot amb el síndic de Greuges i amb la sindicatura de comptes, per la via de dir, quan això és competència d'administració. Se'ns dona el problema moltes vegades, i això és un criteri amb ens, quan el que es denuncia no té efectivament, és el mal funcionament d'una administració, d'un ajuntament, perquè hi ha un veí que veu que hi ha molta brutícia al carrer i que ha trucat a l'Ajuntament i no li han fet cas. I llavors arriba oficina antifrau. Miri, l'oficina antifrau no és la seva competència. Ara bé, dir-li que no és la competència i que l'oficina antifrau remet la denúncia i la seva opinió, en tot cas, a l'Ajuntament i que a partir d'aquí hi hagi les responsabilitats. Altres de les qüestions que tampoc són, i per això és de limitar competències, a vegades és el mateix Ajuntament que ell ha contractat una obra, no se l'han fet bé i ens l'envia a nosaltres. Home, faci vostè, perquè la conclusió de l'oficina antifrau, si s'ha fet mala obra, serà dir-li, escolti, investigui vostè aquest assumpte i demani les responsabilitats que calgui que es facin d'aquesta manera. Per tant, la coordinació efectivament és necessària i segurament en l'àmbit de transparència, que és on se'ns dona més, sobretot perquè la sindicatura de síndic de Greuges i tenim competències i la nostra oficina té competències, home, determinades en el nostre àmbit d'actuació.
la transparència en l'àmbit d'actuació que té a veure amb la funció pública, amb l'àmbit dels cabals públics i a la integritat dels funcionaris, sí, amb altres qüestions hauria de ser un altre. Però tot això, efectivament, ja són zones grises i aquesta és més difícil. Per acabar, senyora Gabriel, efectivament, estem disposats, nosaltres volem que el còdic surti i volem treballar tot el que calgui amb aquesta qüestió. Jo el que volia, i l'entenc, el que volia dir és que amb els aspectes que nosaltres, amb un còdic, amb un control intern, amb un control extern, es pugui fer, que es faci, ho farem. El que passa que és difícil, per no dir impossible, evitar que una persona que té dades per raó del seu càrrec, i ja no em refereixo solament al director, em puc referir a nosaltres, fa una filtració. Això ja és un tema que afecta, home, hi ha un contracte de confidencialitat, hi ha una obligació del càrrec, com seria en aquest cas la meva, que si jo incompleixo ha de tenir la resposta adequada a aquest incompliment que s'ha fet, això és evident, però que és difícil trobar eines de control d'aquest tipus de conducta, d'una persona que té coneixement. I a més, perquè afecti el col·lectiu a l'oficina, que és una de les coses que ens preocupava més. El coneixement, debatre amb el codi ètic i dintre del debat que sorgeixin alguns aspectes amb els que es farà tota l'abstracció que calgui en el seu cas, evidentment que sí, clar que sí. No sé si m'ha dit res més. Molt bé, moltes gràcies, senyor Gimeno, i moltes gràcies per la seva compareixença, que donem per finalitzada.